también, tú y yo. Al poble de Carlet, representat pel seu Ajuntament i la seva alcaldessa, és que no és possible sintetitzar amb unes poques paraules tot el que li dec al meu poble, a la meva gent. Així vaig dependre els valors sobre la meva identitat valenciana, la solidaritat amb tots els ciutadans del món i la curiositat per entendre com funcionen les coses. Així vaig començar la meva carrera científica, amb tot l'agraïment del món i l'emoció d'un fill de Carlet. Perquè jo m'emocionaré, m'estàs fent emocionar tot el rato i no m'ho tingueu en compte. Ens emocionarem tots. No, és el cor. Bona vesprada, senyora alcaldessa de Carlet, Maria Josep Ortega, membres de la corporació municipal, senyor president de la Fundació Caixa Carlet, Salvador Tàpia, exalcaldes de la nostra ciutat, Octavio Balaguer, Josep Suell, Salvador García i Maria Àngeles Crespo, Rosa Peris, diputada de les Corts Valencianes, Manuel Bono, alcalde de Catadau, tenient d'alcalde de l'Alcúdia, Paco Sanz, familiars i amics de Bernat Sòria, veïns i veïnes que avui heu volgut acompanyar-nos en l'acte d'avui. I, evidentment, senyor Bernat Sòria, a qui avui retem un homenatge especial amb el nomenament de fill predilecte de Carlet. Bona nit, Bernat. Estem molt contents, molt, de tindre't ací entre nosaltres, en un dia tan significatiu i tan especial per a la nostra ciutat. Benvinguts i benvingudes totes. Perquè reconèixer la tasca de qui ha contribuït en gran mesura a millorar la vida dels altres, reconèixer les persones que han assolit èxits importants, i més si redunden en bé per a la humanitat, reconèixer les persones, en fi, de les quals tot un poble se sent ben orgullós, és un acte de justícia que ens ompli de goig i que ens uneix com a societat. I això és el que representa el títol de fill predilecte que avui celebrem, aprovat per la unanimitat de tots els grups polítics de l'Ajuntament, per representants de tot el poble de Carlet. Per fer-nos una idea, en tota l'etapa democràtica de Carlet, només ha hagut un altre nomenament de fill predilecte en l'any 1989, el pianista Perfecto García Chornet, que ara fa 15 anys que es va deixar de forma prematura i per el qual avui volem tindre també un record de gratitud. Els anteriors fills predilectes se ho mereix i molt, Perfecto. Els anteriors fills predilectes han sigut un altre metge, el doctor Juan Bosch Marín, el pintor Enrique Ginesta i el poeta Xavier Casp. Totes elles persones il·lustres del món de l'art o del camp de la medicina. Gràcies a tots ells per tota la seva obra i per haver portat ben lluny el nom de Carlet. Bernat Sòria Escoms és doctor en medicina i catedràtic extraordinari de medicina regenerativa.
Ha sigut, entre altres, president de la Societat Espanyola de Biofísica, de la Societat Espanyola de Ciències Fisiològiques, de la Societat Espanyola de Diabetis i de la Federació Europea de Societats de Biofísica. La seva trajectòria en el món de la investigació científica, per la qual ha obtingut nombrosos premis, és enorme i molt important. Temps tindrem esta nit per anar desgranant i entendre les dimensions del seu treball. A més, com sabem, Bernat Soria va ser ministre de Sanitat amb el president Rodríguez Zapatero. Donem pas ara al vídeo sobre Bernat Soria que s'ha elaborat especialment per a l'acte d'esta nit. Gràcies. Ens criàrem junts perquè érem veïns d'una casa al costat de l'altra. En sa casa hi havia suros d'estos de les colmenes de corxo. Una de les coses que me'n recorda molt bé és quan s'abuelo ens va ensenyar a nedar els dos en la reba i ens va fer uns flotadors que eren de corxo. Nosaltres a jugar en el carrer, la carrer de la Portella, a jugar al futbol en companyia dels amics i a fer el que fèiem tots els xiquets de Carlet, totalment. No n'hi ha carrer en el qual jo no he jugat. No n'hi ha racó que no conega d'este poble i no n'hi ha família en este poble que no siga família meua. En el mateix poble en el qual m'abuelo, el meu avi, Fèlix Soria, va ser alcalde durant la República i durant la Guerra Civil. La Caixa d'Ahorros de Carlet va fer una acadèmia i de sobte nosaltres, en comptes de ser 5 o 6 xiquets, passàrem a ser 35 xiquets els que feien el batxiller, no? Que probablement si no haguérem fet aquesta acadèmia ni ell ni jo haguérem estudiat. Jo me'n recordo que va ser quan jo feia quint i ell feia sext, que es començarem a fer-nos moltes preguntes i es començarem a saber que la paraula democràcia no tenia res que veure amb el que ens havien contat de la democràcia orgànica de l'Estat i totes aquestes coses. I mon pare per un costat i s'abuelo per l'altre costat, pues, per exemple, van ser els que ens ensenyaren a posar la ràdio pirenaica, no? Això va començar a canviar la nostra vida poquet a poquet. I, de fet, nosaltres en aquella època participàvem molt activament en els moviments de la Iglesia i concretament en el moviment júnior. Vam aconseguir que en Carlet es fera el primer campament júnior mixto de xics i xiques, encara que estaven en camps separats. I Bernat va ser el primer jefe de campament d'aquest campament i concretament, en aquest cas, la meva dona va ser la jefa de campament del camp de les xiques. En aquella època fèiem picú per les cases i anàvem a les cases dels amics en el picú i el comediscos i totes aquestes coses. I després ens en veníem a fer el preu a València. La primera notícia que jo tinc d'ell és que em diuen hi ha un xiquet en el poble que val molt. Diu, sí, i ha fet l'examen preuniversitari, que és el que es feia a l'època, diu, i ha resultat brillantíssim. I en efecte, vaig poder comprovar molt prompte que a part de que es fora del meu poble, és que era un tio que valia molt. No sols que era capaç de fer un bon examen, sinó que raonava i pensava. Per un costat participàvem en tot el que se manejava en Carlet al voltant de l'Ateneu, que es va fer també la Llar Nova. En aquella època va vindre Raimon a Carlet, va vindre Lluís Llach, va vindre María del Mar Bonet. Ustedes saben que soy ciudadano andaluz, pero soy valenciano de nacimiento. Tengo un gran amor por Valencia. Allí, en el local de l'Ateneu,
Me'n recorde molt bé de conferències que vingué, de Ventura, de Burguera, quan els diferents partits estaven... que encara no hi havia democràcia. I, de fet, tinguérem una sèrie de reunions clandestines. Me'n recorde molt bé d'una que la fèrem en la Garrofera. I, de fet, participàrem activament en el que va ser el Partit Socialista de Tierno Galván, que després se va fusionar en el PSOE, se va fer el PSPB. Bernat Soria va ser un activista constant en totes aquestes històries en tota aquella època. És una persona progressista de l'època i aleshores en la joventut valenciana dels anys 68-70, el ser nacionalista anava un poc lligat i Bernat estava ahí, no? Ell es va casar amb una xica que era metge també, d'Onil, i Bernat anava als moros i cristians tots els anys i es disfressava de moro i desfilava en la fila de moros. O sigui que ell això ho sentia, no? La seva pretensió, com a metge i com a investigador, sempre ha estat fer coses que repercuteixen en bé de la societat. I, de fet, la seva línia d'investigació més important del cultiu de cèl·lules mare per a transformar-les en cèl·lules beta del pàncreas per segregar insulina i poder tratar els diabètics ha sigut la seva directriu principal. I, com ell me dia, diu Ramon, és que en Espanya n'hi ha 3 milions de diabètics. Si aconseguim que aquesta gent se cure, això és sensacional. I això és el que el motiva a ell. Sense interès econòmic? Sense interès econòmic. Clarament, ell va veure allà al fons la possibilitat de millorar la vida del diabètic, clarament. Ell ve d'una família laica i ell té una ètica molt ben fonamentada en valors humans, no religiosos. Però ell actua com honradament pensa que deu actuar. Sobretot va ser en l'època d'Aznar, que la dona d'Aznar tenia una sèrie de relacions en uns grups pro-vida en aquella època i que matxacaren en el tema de les cèl·lules mare. I, de fet, la seva marxa a Andalusia ha tingut directament que veure això. Vaig començar estudiant en ells quan la Generalitat Valenciana li va prohibir seguir la línia d'investigació. Se'n tingué que anar a Andalusia i es començar a treballar en Andalusia. Als pocs anys, el govern central li prohibís seguir en la línia d'investigació, malgrat que la Comissió Europea el financia en 2 milions d'euros. El Consell d'Investigacions dels Estats Units li dona el seu suport i una llista de no sé quants premis Nobel fan un manifest recolzant les investigacions de Bernat. Aleshores li plouen les invitacions d'universitats i laboratoris de tota Europa i de tot el món i al final aterrissa en Singapur, treballant en un centre d'investigacions en Singapur, fins que el deixaren tornar i tornar a Sevilla, on es va fer càrrec d'un laboratori d'investigació i va poder seguir en els seus treballs. Perquè jo accepto aquest premi com un premi per a tots els científics, com un premi per a aquells que fem ciència, que estem al laboratori, que no som molt bons ni escrivint ni parlant, però fem un altre tipus d'activitat. I aquesta activitat és una activitat que també ens permet
fer país. Va ser una demostració de que, en fi, de que sí, que costa, perquè en qualsevol país del món això no hi havia ningú problema. Ell en Singapur no tenia ningú problema. Ell està ja traient resultats, ha aconseguit en rates fer la transformació de cèl·lules mare en cèl·lules beta, està veient la forma de, en humans, traure cèl·lules mare no ja de l'embrió, sinó d'adults, el qual elimina el problema aquell, i, a més, elimina el problema de la incompatibilitat immunològica. Zapatero queda impressionat del treball que està fent Bernat i arriba un moment en què li diu «Vine-te'n que vas a ser ministre de Sanitat». I Bernat me diu «Ramon, si jo no serveix per polític, m'han clavat en un lío, jo com de dir que no, però és que això no és lo meu». Era para mí una referencia como investigador, como persona comprometida con nuestro sistema de salud. Fue un excelente ministro. Procuró, ante todo, extender al máximo el concepto de salud pública y muy especialmente fomentar y propiciar la investigación biomédica en nuestro país. Un campo en el que España, entre otros gracias a él, pero muy especialmente gracias a Bernat Soria, podemos estar compitiendo con los mejores. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de ministro de Sanidad. El principal desafío de un sistema de salud es continuar ofertando una buena cartera de servicios a una comunidad, de forma que la oferta sea universal, pública y gratuïta. I esa és la línia en la que voy a trabajar. Bernat és un home progressista, això està clar. I valora molt els drets humans. Cualquier organismo, el gobierno valenciano o quien sea, que recomiende la no utilización del preservativo como mecanismo de protección frente al SIDA o cualquier enfermedad de transmisión sexual, está teniendo una conducta que va contra la salud y contra la ètica. Ell pensa, jo no em puc negar a contribuir a que les coses vagin millor i que millore la docència en este país i que millore la investigació. I fonamentalment ell entra en aquesta idea. Los gobiernos de la derecha, porque mira que son de dretes, es de dretes, los gobiernos de la derecha no creen en los ciudadanos, no creen en los investigadores. Y por eso, durante el gobierno del Partido Popular, no se podía investigar con células madre. Quan el nombraren ministre, li vaig enviar un text fut de Raimon, de la cançó Jo vinc d'un silenci antic. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. El que nosaltres, que veníem de ningú puesto, perquè de lo més humilde que te puedes imaginar, pues arribares no a lo de ministre. Per mi lo de ministre va ser secundari, sinó al nivell de nivell científic que ell ha arribat, perquè nosaltres venim d'un silenci antic molt llarg. I està clar que la part de la nostra generació hem sigut capaços de canviar-ho. Pues vaig pensar que era un orgull per aquest poble tindre un fill ministre, que mai ho havia tingut. Jo diria que és una recapitulació de lo que jo trobo que és la personalitat del carletí. El carletí i la carletina són gent dura, gent treballadora, gent que està habituada a vèncer dificultats. Pues jo només tindria una paraula, és un tio estupendo. És una persona molt culta, és un gran professional de la medicina, com tots sabem. Però, a més, és una persona molt oberta i molt assequible. Té uns valors ètics molt importants. Valors ètics humans. Per tant, condicions necessàries per ser un bon metge. Pero más allá de sus valores científicos, de sus valores profesionales, de sus valores de servicio público, me quedo con el Bernat Soria persona, siempre entregado, siempre amable, siempre leal, una persona cabal, de esas a las que da gusto conocer en la vida y poder decir que és un amic. Les circumstàncies l'obligaren a anar-se'n de València. Malgrat tot això,
ell, el poble li tirava i està a prop dels seus orígens, de la seva identitat, del seu poble. En qualsevol puesto que li pregunten d'on és, mai diu de València. Sempre diu de Carlet. Te n'has tingut que anar, per moltes raons, però està clar que ell sempre serà de Carlet. Es un acto justo, un reconocimiento merecido por una trayectoria impecable al servicio de un alto interés general como es la medicina, la salud pública, la atención a las personas que más problemas tienen. Quina vesprada nit plena d'emocions. Com hem vist, és una persona molt estimada i sempre vinculada a Carlet. Es troba allà on es troba. Tot seguit, una mica de música amb el grup Encontre a Trio que ens interpretarà Contigo en la distància, però sempre amb Carlet al cor. Amb vostès, Encontre a Trio.
Avui estem de sort, de molta sort, perquè s'apleguen al Saló Giner grans persones i bones persones en un ambient càlid com el que estem respirant esta nit. Ara tot seguit ens dirà unes paraules sobre Bernat, una de les persones més respectades i estimades pel nostre poble. Ell també és doctor en Medicina, ha sigut un gran cirurgià i durant molts anys professor de cirurgia de la Universitat de València. És l'autor de centenars d'articles en revistes mèdiques i comunicacions en congressos sobre la seva especialitat. Membre de diverses societats científiques internacionals del món de la cirurgia, ha dirigit una trentena de tesis doctorals i una de les seues publicacions és el primer tractat de cirurgia abdominal escrit en la nostra llengua. Un home que a mi m'encanta, Xavi. I a mi. A mi més. Un home que, a més, després de jubilar-se, es va llicenciar en Història i ha dut diversos treballs publicats en la seva nova faceta d'historiador, entre els quals Història de Carlet, Dues mirades diacròniques, Gent del meu poble o Medicina i gènere, la incorporació de les dones a la medicina. Ens parlarà de Bernat Sòria com a amic i com a mestre que va ser d'ell. Amb vostès, Ramon Trullenque. Jo vull dos més, per favor. Se posa roig i no li ixen les paraules. Quan vingué la corporació a parlar amb mi, amb la seva alcaldessa al cap, a demanar-me que participara en l'acte d'avui, em donaren una alegria, no puc evitar-ho, em donaren una alegria, perquè suposava la satisfacció de retre homenatge a un metge investigador d'àmbit internacional. I no ho dic perquè siga amic meu, ho dic perquè és la realitat i aneu a veure-ho. A més, és una gran persona, és un carletí i, com he dit, molt amic meu. Què és el que vaig a fer? El que vaig a fer és un breu passatge per el seu currículum, perquè exposar el currículum de Bernat en extenso en tenim així per tota la nit. Però vull insistir en els trets que a mi me criden l'atenció i em permeten classificar-lo com a persona i em permeten classificar-lo com a carletí. Anem allà. No va. Ja estem ahí. Ai, mare, la informàtica. Bueno. Comencem per la seva família. S'abuelo, Fèlix... Està enxufat. Ja va, bueno. S'abuelo, Fèlix Sòria, va ser, com ja hem vist, xutxe de pau durant la República i alcalde. I la dona, en el pragmatisme propi de les carletines, li deia: Fèlix, xutxe de pau de ta casa, alcalde de ta casa. Això és molt propi de les dones d'este poble. La seva família, ahí tenim una fotografia que estan son pare, sa mare, sa tia Vicentica, la germana i ell. La família era una família de llauradors i apicultors, ja ho han comentat antes Paco Borràs. I per mi és un prototip de les famílies carletines de l'època.
Els anys difícils de la postguerra els obligaren a anar-se'n a Almeria, però al cap d'uns anys, quan Bernat tenia que començar el batxiller, se'n tingueren que tornar perquè Bernat estudiara. I aquesta foto que tinc de Bernat, i clavant-me en el camp de la psicologia, jo destacaria dos trets importants. Fixeu-vos la boca en els llavis apretats. Això és un gest propi de la gent en una força de voluntat que afronta totes les dificultats. I figueu-se en la mirada perduda, la mirada pròpia dels idealistes, dels que tenen una meta i volen alcançar-la per difícil que siga. Aquesta foto diu molt de lo que serà després Bernat. Va estudiar a l'Acadèmia de la Caixa d'Estalvis a Cincarlet, i aquesta és una foto dels companys de curs. I una cosa interessant és que quan va fer l'examen de preuniversitari va reclamar al tribunal que una de les qüestions que el feien estava mal plantejat. Ja té tela, eh? El tribunal ho estudia, li dona la raó i li dona la nota màxima perquè, clar, els que havien quedat mal eren els del tribunal. Això ja demostra per on anava Bernat. Estudia Medicina. En la Facultat de Medicina de València fa les ciències bàsiques i a les clíniques se'n ve a l'Hospital General, que és quan jo entro en contacte amb ell i me permet presumir davant dels demés professors de lo bons que són els estudiants del meu poble. Acaben el 74 en Premi Extraordinari Final de Carrera. I una volta acaba la carrera, fa el doctorat en Medicina, se'n va a Alemanya, anar menys que a l'Institut Max Planck, un dels instituts d'investigació millors d'Europa, treballa en Sackmann, que uns anys després seria Premi Nobel, se'n va a Anglaterra, on s'encarrega d'un projecte del Departament de Biofísica de la Universitat de East England, en el Regne Unit, ja va configurant-se el que va ser Bernat. Què va ser Bernat? Professor universitari. Primer, associat de Fisiologia a la Universitat de València. D'ahir passarà a catedràtic de Fisiologia a la Universitat Miguel Hernández de Elche. I d'ahir a catedràtic de la Universitat Pablo de Olavide de Sevilla. Però el fort de Bernat és la investigació. L'important en Bernat és la seva activitat investigadora. Quina ha sigut l'evolució de Bernat en la investigació? Doncs mira, l'any 91, ja encara molt jovenet, ja és coordinador de l'àrea de fisiologia de l'ANEP. L'ANEP és una entitat estatal que és l'encarregat de seleccionar els treballs i els projectes. I ell ja és el coordinador d'aquesta àrea, a pesar de ser una persona tan jove. Després pega un bot i tota la seva activitat investigadora se centra en Andalusia. L'any 94 se'n va a Andalusia, treballa allí, però alterna en les classes en la Facultat Miguel Hernández en Elche. I finalment, en el 2002, el nomenen a menys que coordinador de la Red Europea d'Investigadors en Cèl·lules Mare des del primer moment. Coordinador europeu. Bé, i quins objectius se traça Bernat? Què investiga? La possibilitat de transformar les cèl·lules mare en cèl·lules beta, que són les que tenim tots en el pàncreas i fabriquen la insulina. I quins són els seus objectius? Curar a milions de ciutadans que pateixen diabetes i evitar les seues greus complicacions. On ha arribat? El que ja ha aconseguit és en rates transformar les cèl·lules mare en cèl·lules beta.
Eixes cèl·lules productores d'insulina les trau després dels embrions i arriba a l'aplicació clínica d'eixes experiències. I l'última línia d'investigació és l'aplicació clínica de cèl·lules mare de persones adultes, és a dir, li trau a una persona diabètica les cèl·lules mare, les transforma en cèl·lules beta i les torna a injectar a ell. Com són les seues pròpies cèl·lules, no li donen ninguna reacció, no li donen ningun problema i li segreguen insulina. Eixa és la meta. Publicacions de Bernat, ahí les teniu, 214, no una ni dos. I ahí les teniu any per any, vegeu? Però més que la quantitat, és important la qualitat, perquè publica en revistes d'una repercussió enorme a nivell mundial, com són Diabetes i Esteroids, dues revistes del màxim nivell científic. Llibres publicats, jo li n'he trobat 8, no sé si en té més, però de moment 8 els ha trobat jo. Reconeixements, des de la medalla d'or i el Premi de la Real Acadèmia Nacional de Medicina fins a reconeixements de societats regionals, de societats estatals, estrangeres, però sobre totes elles està el Premi Galien, que li concedeixen l'any 2005, que es concedeix a la millor tasca investigadora i que està considerat una espècie de Premi Nobel d'investigació. Però tota aquesta evolució tan bonica no deixa de tindre problemes. Com tot en la vida, té coses boniques i té dificultats. Quines dificultats se li presenten a Bernat? Primer se presenten les dificultats pròpies de qualsevol investigador en aquest país. No n'hi ha diners per a la investigació apenes. Tingueu en compte que en Espanya dediquem a investigació un 1% del producte interior brut, mentre que la mitjana d'Europa és el 3%. Per això Bernat diu, en investigació científica juguem en tercera divisió. És una frase d'ell. Però a part de les dificultats generals dels investigadors en aquest país, ell té unes dificultats pròpies, específiques. En primer lloc, la falta de suport de la Generalitat Valenciana. En segon lloc, l'oposició del govern central que li prohibeix emprar embrions. Malgrat que aquesta situació se contraposa en l'Acadèmia de Ciències Mèdiques dels Estats Units, que el recolza, en 70 premis Nobel que fan un manifest recolzant les investigacions de Bernat. I en un finançament per part de la Comissió Europea de 2 milions d'euros. Fixeu-vos la repercussió internacional, la reacció internacional front a les investigacions de Bernat front a les dificultats que li plantegem dins de sa casa. Conseqüències d'esta situació, en primer lloc, que es retarda la investigació i el tractament dels pacients diabètics, que és el més important. Però, a més d'això, quan la Generalitat d'ací li posa dificultats, per això en l'any 94 se'n va a treballar a Sevilla. Continua i es comença a anar de Sevilla a Elx i d'Elx a Sevilla perquè té que anar-se'n a treballar a Sevilla per això. I uns anys després resulta que se'n té que anar d'Espanya i el reclamen dels millors laboratoris d'investigació del món. Per això ell diu, jo visc en els aeroports i d'eixa època, el 2001, per ahir, és una anècdota personal d'un dia que li cride jo a migdia i me contesta, diu, Ramon, estic en Los Angeles i així són les 3 del matí. Això en Bernat era normal. Al final, la Universitat Nacional de Singapur li dona tota classe de facilitats perquè se'n vaig allí a investigar i se'n va. I forma part d'això que en aquest país lamentablement arriba a ser tan freqüent, que és la fuga de cervells. En aquest moment
el que en aquesta època era president del govern, Rodríguez Zapatero, va a veure el laboratori de Bernat, va a veure quines investigacions fa, queda impressionat dels treballs que està duent i entonces se'l capta perquè vaig a ell de ministre de Sanitat. Però, com diu ell, Bernat molt bé, aquesta frase és seua, la política no entrava en els meus plans, ni ho va estar mai. Ell, això no era el seu terreno, ell va estar per compromís, el seu terreno era el laboratori. I l'últim aspecte que vull destacar de Bernat és la seva fidelitat a la seva terra, a les seues arrels. En primer lloc, al seu poble, a Carlet. Si bé, per una raó que ho comprendreu molt bé, sobretot les dones, arriba un moment en què té que compartir el seu amor a Carlet en el seu amor a Onil. La culpable d'eixa bicefàlia va ser Verònica, la coneixereu. Però antes que d'això vull destacar, és una opinió personal, però jo trobo que Bernat té moltes coses en el seu caràcter que jo crec que són pròpies de molta gent en Carlet. La gent de Carlet és una gent dura, austera, no tacanya, austera, que no és el mateix, i treballadora. La gent de Carlet és progressista, és a dir, si per progressista entenem el que a nivell individual són rectes en el seu proceder, tenen una ètica i respecten aquesta ètica i tenen una aspiració de millorar, de formar-se, això és així en molta gent d'aquest poble i jo duc molts anys i es conec molt bé. A nivell social, en aquest poble n'hi ha un espírit de llibertat, de solidaritat, que no és freqüent en altres pobles. Així, les classes pràcticament no existeixen. I confien en que n'hi ha una possibilitat d'aconseguir una societat millor. Doncs això que és freqüent trobar-ho entre la societat de Carlet, per mi se dona en Bernat. Per això dic que té una personalitat carletina. D'Onil tenim la seva participació en l'esquadra dels Tigres, en la comparsa de moros, i prova de que Bernat no s'oblida mai del seu poble és, en primer lloc, que té dos filles. Una li diuen Aitana, vos sona? Aitana. I l'altra Bàrbara, també vos sona. L'ermita de Matamona era l'ermita Santa Bàrbara. Que casualitat. Per què Bernat se'n recordaria d'aixòs dos noms? I últimament vull destacar-vos un fet, que jo soc testic d'excepció. Els anys 1990-91, sent president de la Caixa d'Estalvis, Custodio Mendoza, ja estava molt madura la idea de que la Caixa fos absorbida per Bancaixa. Entonces Custodio ens reunia tots els dissabtes a un grup de carletins, entre ells, que jo recorde, i n'hi ha més, en aquests moments estava Bernardo Lafuente, el químic, estava Bernat Arocas, estava Martínez Mut, estava Paco, que parla tantes, Paco Borràs. Bueno, ens reuníem per veure què podíem fer. I d'ahir va vindre el posar-nos en contacte amb uns abogats, en un tal, per veure quina solució podia donar-se, i se van establir en aquestes reunions el fonament de lo que més tard seria la fundació de la Caixa d'Estalvis. A part d'això, Bernat venia a coses menys sèries però no menys agradables, com era a fer paelles amb els amics que fèiem allà alt de la muntanya i que quan li cridava Bernat se deixava i se'n venia per passar un dia amb nosaltres. I acaba dient que este acte d'avui, per mi, és una rara espècie, en perill d'extinció. Per tant, tenim que procurar
que no s'acabe. Per què? Perquè Bernat és una figura mundial en el camp de la investigació que conserva les seues arrels, la seva identitat. Això és important. Però, per un altre costat, és important que el seu poble li reconegui els mèrits. Per tant, jo crec que vull acabar felicitant a Bernat pel seu nomenament i felicitant també a l'Ajuntament per haver trencat eixa dita que diu que ningú és profeta en la seva terra. Bernat és profeta en Carlet. I finalment vull felicitar a tots els carletins perquè actes com el d'avui crec que contribueixen a que ens assegurem de la nostra personalitat. Gràcies. És un privilegi per a tots nosaltres tindre una personalitat com Bernat Sòria. Però també és un privilegi que en un acte com el d'avui la presentació la faci una persona com don Ramon Trullenque. I això és una cosa que, com ha dit ell mateix, ens ha de fer veure que es poden fer coses conjuntament, amb unitat en este poble, perquè tenim present i tenim molt de futur també. Abans de continuar, sí que vull dir-vos que ens digué Ramon l'altre dia, quan s'alça el teló, ara, veureu l'altre teló, que és del Teatre del Siglo, que apareix, és que l'heu reconegut, la plaça, antigament, quan estava a l'església, que malauradament ja no està, i la casa cantonera que n'hi ha davant justament del que era el campanar, del campanar que hi havia, és la casa de l'abuelo de Ramon Trullenque, que és Ramon Trullenque Esteve, que va fer aquelles anotacions històriques que li han servit a Ramon Trullenque per a fer este llibre d'història de Carlet, dues mirades diacròniques, un llibre insòlit, perquè és un llibre separat per un centenar d'anys, on escriu l'abuelo, el farmacèutic Ramon Trullenque Esteve, i el net, el metge cirurgià i ara historiador també, Ramon Trullenque. Després de les paraules tan fonamentades i emotives de Ramon, escoltarem de nou el grup Encontre a Trio, interpretant una peça musical de fusió, com les que fan, que recrea un dels elements simbòlics més representatius del nostre poble, que és el bolero de Carlet.
Anem arribant a poc al que serà el moment culminant de l'acte en què tindrà lloc el lliurament oficial del títol de fill predilecte de Carlet a Bernat Sòria i abans la nostra alcaldessa es dirigirà unes paraules. Maria Josep. Bona nit, Bernat. Bona nit, veïns i veïnes, autoritats, amics. Vaig a contar-vos un secret. A finals de juny del 2015, de l'any passat, fa poc més d'un any, i pocs dies després d'haver pres possessió com a alcaldessa, vaig rebre una carta. Un targetó que en principi no li vaig donar cap importància. Semblava de propaganda, com molts altres obres que arriben al meu despatx. I aquesta correspondència venia de Sevilla. Posava Cabimer, dia fora. I quan el vaig obrir em vaig trobar en unes frases manuscrites en boli i començava dient: benvolguda alcaldessa. Jo feia uns dies que era alcaldessa i la veritat és que em vaig sobtar i em vaig emocionar, no?, rebre manuscritament benvolguda alcaldessa. Era algú que me donava l'enhorabona pel càrrec i acabava amb una frase que deia: una abraçada, Bernat. Vaig pensar, Bernat? De propaganda? Sevilla? I jo dic, este serà Carletí, Bernat? I llavors vaig veure Centro Andaluz de Biología Molecular y Medicina Regenerativa i dic, clar, este és Bernat Sòria. Efectivament, ell era. I la veritat, se me van omplir els ulls de llàgrimes. Eren llàgrimes d'emoció. I ho he de confessar, ho ha vist, la targeta continua estant en un lloc privilegiat en la taula del meu despatx, que és el despatx de totes i tots, perquè en realitat és el despatx del poble sencer. Per a mi va significar moltíssim rebre aquesta targeta. Era molt més que una felicitació personal. Era una felicitació a tot un poble. Era un desig d'un carletí per a que tot anara bé. Significava que des d'allí, des de molts quilòmetres des d'on jo estava, Bernat se'n recordava del seu poble i va tindre unes paraules per a ell i per a la seva nova alcaldessa. Moltes gràcies, Bernat, moltes gràcies des del fons del meu cor per aquesta felicitació que cada dia m'acompanya i per a mi és una mena de talismà que tinc en la taula del meu despatx. Gràcies, de veritat. Jo sempre ho dic, que si entre les competències que més m'agraden, entre les d'una alcaldessa, a mi la que més m'agrada és casar a les persones, evidentment, perquè és de les poquetes ocasions que se pot parlar d'amor. Però jo crec que la d'avui mai l'oblidaré i també parlaré d'amor. Però, clar, és un amor molt més gran, perquè és l'amor de tot un poble i és el nomenament de fill predilecte de Carlet. És un verdader acte d'amor d'una ciutat com Carlet cap a una persona,
un acte més d'amor i ben merescut. I ara, com a alcaldessa i representant de tot el poble, vull expressar-te especialment dos pensaments. En primer lloc, vull que acceptes les nostres disculpes. Disculpes perquè este dia ha tardat molt, massa, en arribar. Molts carletins i carletines allà pel 2007 s'assabentaren que el ministre Bernat Soria era carletí. Per a molts altres era ja conegut pel seu treball en la investigació, però en qualsevol cas, Bernat Soria ja era una figura destacada en el món científic. El fet de convertir-se en ministre el va convertir en una figura pública, perquè, clar, solen passar aquestes coses perquè als laboratoris no solen entrar les càmeres i eixir després en la tele. En fi, jo crec que avui finalment hem aprovat una assignatura pendent que era mostrar-te el reconeixement, d'atorgar-te l'honor més alt que pot donar-te un ajuntament. I en segon lloc, volia donar-te les gràcies. Ho deia la premsa i avui em ratifique. Que Bernat Soria siga fill predilecte ens fa sentir orgullosos de ser carletins i carletines. A mi personalment m'enorgulleix i molt. I per què? Òbviament, per tot el que ja s'ha dit esta nit ací, pel teu treball en la investigació de la diabetis, per la teua implicació cívica, per la teua tasca professional. Són moltíssimes coses, però també per una última cosa, perquè Bernat Soria mai se n'ha anat de Carlet, mai. I ara vos ho explique. Algun pardalet m'ha contat una part de la història que ha originat que avui estem ací. A final dels anys 70, Bernat Soria va fer com a la paràbola del fill pròdig. Ho va vendre tot. Va deixar Carlet, la seva família, una professió que ja exercia com a metge de família cullera, tenia ja un reconeixement acadèmic, era doctor, i va prendre una decisió, sens dubte, dolorosa. Ho deixà tot i se'n va anar a Alemanya. Per una dona, no. A la seva dona la va trobar més a prop, a Onil, que ja hem dit abans. La raó per la que Bernat Soria s'exilià va ser la seva passió per la investigació i en concret per la biologia molecular, una matèria que potser ara els estudiants de medicina ho troben habitual, però que en aquell moment no estava a l'abast. Alemanya va fer el seu postdoctorat al Max Planck Institute, després continuà a Anglaterra. Allí és on va iniciar la seva formació investigadora i on aquest jove metge, estudiant etern, va encetar la seva relació amb els laboratoris. Una relació tan fructífera que avui fa que torne no com a un fill pròdig, sinó com a fill predilecte de la ciutat que el va veure néixer i la qual mai ha deixat d'estar lligat. Per això li donem les gràcies per la seva valentia en aquell moment en què va decidir perseguir un somni, una passió que tants beneficis ens ha dut als carletins i a les carletines, però també a la societat en general. Bernat, sembrares una llavor que ha tingut molt bona collita. Per això te donem les gràcies, moltíssimes gràcies. Avui és un dia històric per a Carlet, però també per a mi. Te puc assegurar que Carlet te va portar en el seu cor, però jo, com a alcaldessa i representant de tot ell, també te vaig aportar sempre gravada al meu cor i gravat el dia d'avui. Moltíssimes gràcies. El ple de l'Ajuntament de Carlet, en sessió celebrada el dia 28 de gener de 2016, sota la presidència de l'alcaldessa Maria Josep Ortega Requena, va donar compte de la moció d'alcaldia en representació de l'equip de govern de l'Ajuntament i va adoptar per unanimitat de tots els seus membres presents els següents acords. Primer, acordar el nomenament de Bernat Soria Escoms com a fill predilecte de la ciutat de Carlet. Segon, acordar la realització d'un acte públic en el qual es porti a terme el nomenament acordat
i en què signen el llibre d'honor del municipi i se li lliure el títol corresponent de la seva condició de fill predilecte de Carlet. Tercer, notificar l'acord a Bernat Soria Escoms per al seu coneixement i als efectes oportuns. I els efectes que pertoquen i per constància davant de l'organisme corresponent, s'estén la present per ordre i amb el vistiplau de l'alcaldessa presidenta Maria Josep Ortega Requena. Demanem la presència a l'escenari del fill predilecte de Carlet, Bernat Soria. Lola Navarro, tinent l'alcalde de l'Ajuntament, lliurarà a Bernat Soria un ram de flors. Lola. I ara el nostre fill predilecte, Bernat Soria, ens dirà unes paraules que segur que seran emotives. Gràcies. Moltes gràcies a tu. Bona nit, excel·lentíssimes i il·lustríssimes autoritats, antics o passats, alcaldes de Carlet, regidors, representants d'altres ajuntaments i de les Corts Valencianes. Gràcies també a tots els amics que han enviat les seues felicitacions per e-mail, etc. Bona nit. Jo havia escrit unes paraules, però no sé si van a servir, perquè, en primer lloc, moltes coses ja s'han dit, i és millor que les diga un altre que les diga un, perquè jo volia explicar un parell de coses. La primera és com trobo que es va construir la meva identitat com a carletí, com a valencià i com a ciutadà del món. I la segona, fer uns comentaris de medicina, perquè és de lo que jo puc xerrar una miqueta. El poble que jo vaig conèixer quan vaig néixer a Carlet, ahir en la plaça del Cid, el número 1, era molt distint d'aquest poble actual, però la societat també era molt distinta. Els carrers no estaven asfaltats, no n'hi havia alcantarillat, les portes estaven sempre obertes. Tu entraves i dies ama, i si te contestaven entraves i si no, no entraves. I en aquest poble, per lo matí, quan s'alçava amb abuelo Fèlix, que dormia en saragüells, barret i una camisola, mon pare ja no gastava ni saragüells ni barret. Ell aguaitava, mirava al cel i dia, avui plourà. I dia, abuelo, tu com saps que va ploure? Després vaig anar deprenent, perquè l'ofici de llaurador i el d'apicultor que me va ensenyar mon pare incloïen saber. I ell em va dir, quan Matamons s'emborrasca i la murta que fa Capdell,
ho repetiré. Quan Matamons s'emborrasca i la murta del Cira fa cap d'ell, Llauraor, vés-te'n a casa, pica espart i fes cordell. I és el que ell feia. Se ficava a picar espart, feia cordell, i en eixe cordell feia espardenyes, aventaors, cabassos, i també treballava a la Palma, però això menys, ho havia de pres en la presó de Sant Miguel de los Reyes, quan el condenaren a mort, i va passar allí un temps fins que l'indultaren. Quan Matamons s'emborrasca i la murta fa cap d'ell, sensu estricto és el que feia Mauelo. Però aquesta frase m'ha servit molt, perquè quan les coses se compliquen en la vida, i se compliquen moltes vegades, Llauraor, vés-te'n a casa, pica espart i fes cordell. La història, tal com vos se l'han contat, i per mi ha estat una sorpresa molt agradable, Ramon, alcaldessa, Paco, jo no sabia que era tan bo. Però no sols això. Aquestes coses li passen a un quan ja s'ha mort. Perquè el perill de que t'ho conten en vida és que t'agarri un infarto així i et muigues, efectivament. Entonces, com jo la idea de morir-me no m'agrada massa, i la de jubilar-me tampoc, perquè m'agrada molt la meva feina, doncs m'ha alegrat molt sentir tots els èxits, però per a ser realista també els tenien que haver contat a vostès tots els fracassos, perquè junten els èxits van els fracassos. Dels èxits no se depèn, dels fracassos sí. Quan tu dissenyes un experiment, que és la gran sort que tenim els científics experimentals, és que podem fer preguntes i fer un disseny. I no sabem com eixirà. Quan t'eix bé i no saps per què, mal assunt. Quan t'eix mal, t'obliga a reflexionar per què ha eixit mal. I t'eix mal unes quantes vegades, fins que al final, si eres de Carlet, t'eix bé. Jo no sé si vostès s'han donat compte, però ser de Carlet és el més gran del món. Això és algo que la gent que no és de Carlet li costa d'entendre. Perquè els de Carlet, quan anem fora, a qualsevol lloc, diguem, som de Carlet. I en això ja està tot dit, no? I la gent diu, com si fora de Nova York, no? Això vol dir els de Nova York, ser de Carlet. Els de Carlet tenim eixa passió i en eixe moment en el que jo vivia estàs obligat a seguir una sèrie de pautes. Ma mare em deia, si te pregunten de qui eres, tens que dir de la tia Vicentica la Montanejera i del tio Bernat Sòria. Entonces jo ho explicava, perquè jo, a part de ser net de Félix Sòria, i per supost fill de mon pare i de ma mare, també soc de la rama montanejera, una rama que ve de Montanejos, i que els montanejeros, igual que Matí Amparito Roca, això m'ho explicava Vicente Alonso, que abans l'he pogut saludar a l'entrada, el meu cosí. Bueno, cosí de ma mare, però per edat és més cosí meu. Me deia, mira, Bernat, montanejeros ne són de dos tipus, els que són patidors i els que no són patidors. Vicente Alonso és patidor, la tia Amparito patidora, ma mare patidora, jo també. Els altres no són tan patidors. És dir, i els que són patidors són patidors. És dir, ens preocupem per les coses i això fa que se vagi generant un sentiment que també s'ha expressat en les coses que abans s'han comentat. Un sentiment de solidaritat amb els altres, amb els que pateixen, amb els que tenen malalties, els que pateixen, com ara els pobres immigrants que no acaben d'entrar en el nostre país i es moren en les costes, i tots ells són ciutadans del món. Perquè el bo de Carlet és que pots ser de Carlet, molt de Carlet, i al mateix temps anar construint, com jo he pogut, però també molts dels que estan ací, que són bons amics meus, una identitat com a ciutadà del món i t'identifiques en el que seria la Declaració Universal dels Drets de l'Home, que és, quizás, un dels avanços conceptuals més grans que hem tingut com a societat. T'identifiques en qualsevol ciutadà de qualsevol lloc del món. Quan jo vaig néixer, a mi no me tocava ser ni metge ni científic. Mon pare aquest dia se'n va anar a tallar les colmenes perquè era colmener i quan va arribar els va dir als companys, ja tinc un colmener, perquè aquest és el primer ofici que me va ensenyar. Mon pare em va ensenyar
a dur les abelles, a saber com se tallava la mel, com eren les larves, quan n'hi havia que aixamenar, com n'hi havia que buscar la flor, quan n'hi havia que manejar les colmenes. Però em va instal·lar una cosa molt més important. Ell no ho sabia, no sé si m'haig adonat compte. La curiositat per entendre les coses. Com funciona això? Com fan la mel les abelles? Com creix la larva? Com fa la metamorfosis? Jo, per supost, als 5 anys, que és quan elles començaven a dur-me a veure les colmenes, jo no sabia la paraula metamorfosis el que significava, però jo veia que d'un ou eixia una larva i d'una larva eixia una abella. I com la reina acaba seguint reina, etc. I totes aquestes preguntes són les que m'han entès fresques, perquè un científic és com un xiquet que té moltes preguntes i que no l'han bloquejat. Continua fent-se preguntes. Per això, quan 35 anys més tard, mon pare me va preguntar: Bernat, i tu de què eres catedràtic? Perquè jo havia tret una càtedra en la Facultat de Medicina. Li vaig poder contestar: pare, de lo mateix de sempre, d'entendre com funciona el cos humà i com es pot reparar. N'hi hagueren moltes etapes de la meva vida i aquest procés d'identificació, al principi, ho s'identifica cantant cançonetes dels altres pobles. Espero que la gent de Benimodo no m'ho tingui en compte, perquè precisament l'Ajuntament de Benimodo fa 10 o 12 anys va tindre l'elegància de ficar-li un carrer al científic Bernat Soria. L'alcalde em va dir: és el científic, Dic, sí, home, clar, és el científic, ja ho sé. Van a ficar-li un carrer a un polític, al científic Bernat Soria. I el ficaren justet on anàvem a jugar al futbol, i aquests partits que contava Paco Borràs, que duraven 5 hores, que acabaven 17 a 22, i sempre acabaven dient: el que clava l'últim guanya. Sempre perdíem, però quan estàvem ja a punt de creuar el riu Sec i anàvem cap a Villarrúbia, es cantàvem una cançoneta perquè s'enfadaren i es començaren a tirar-nos pedraes. I diem: Benimodo, poble antic, les parets són de lliçons, pensant-me que Madrid era un niu de gafarrons. Entonces ells s'enfadaven, es començaven a pedraes i nosaltres també. Sempre te cauia alguna pedra i entonces tenies que procurar que si te feien un trinxet o un bony al cap, que els pares no s'enteraren, perquè entonces sí que te cauia el castig. I així anaves construint i després t'adonaves compte que els de Benimodo eren gent molt agradable. I els d'ahir munt, Catadau, on vaig al Farp, encara que diuen que Catadau, on vaig al Farp, són les proves de raó. Mengen coquetes de daxa i gatges en tenedor. I eren gent, i els de Catadau i els d'ahir munt eren botxeros. Els de Benimodo, coquellos. Els de Alcúdia, roscanos. Els de Guadassuar, carabassots. I els de Carlet, lleganyosos. Però això en Carlet no ho diem. I així anaves construint una identitat fins que arriba el moment que es comences a buscar nòvia. Clar, quan es comencem a buscar nòvia, doncs anem per ahí pels pobles. Les dones majors ens diuen: Bernat, busca la nòvia de Carlet, no cal que te'n vagis fora. I te diuen: foraster, a enganyar o a que l'enganyen. Però nosaltres a Benimodo, a Guadassuar, a l'Alcúdia, anàvem tal. I te tornaven a dir: Benimodo i Alcúdia, corral de vaques, Carlet i València, les xiques guapes. I continuaven contínuament, i si te n'anaves més lluny, cap al Musafes i el Romaní, te diuen: les xiques del Romaní totes són caragoleres, tenen la panxa rasposa de pujar-se a les moreres. Perquè en aquesta època, en tota la ribera n'hi havia moltes moreres. Se criava el cuc de seda i n'hi havia moreres. I això me recorda que Sant Bernat, que a mi m'havia explicat la tradició, que el clavaren, el martiritzaren a una figuera, no va ser a una figuera, va ser a una morera. I els gotxos de Sant Bernat, vostès han anat a sentir els gotxos de Sant Bernat, n'hi ha que alçar-se matiner. Jo ja no anava molt per l'església en aquest moment, però m'agradava, i el retorn, quan me veia entrar don Vicente me deia: Bernat, ell sabia que a mi m'agradaven els gotxos. Però no sols els de Carlet, els de l'Almàssera, quan a Santa Quiteria li diuen que per tu virtud celeste líbranos de calentura, de langosta, ràbia i peste. Això és el que la gent patia. Les calentures, les infeccions pulmonars i intestinals. La langosta, les plagues de llangostí que es menjaven les collites. La ràbia, el virus de la ràbia, que no tenien tractament i es morien mig botxos.
Y la pest bubónica que mataba a la mitad de la població d'Europa. Líbranos de calentura, de langosta, ràbia i peste. I així com jo anava deprenent com era el meu poble. A Sant Carlet, l'important era buscar-se una nòvia que tinguera fanecaes i que fora de Carlet. Però Matia Amparito, que era molt catòlica, me deia que siga bona catòlica, Bernat, que siga bona catòlica. I ma mare em deia, no busques fanecaes, Bernat, busca una xica que siga bona xica, treballadora i que te vulga molt. I això és el que vaig fer. Me vaig buscar a Verònica, que és bona xica, treballadora i em vol molt. I a part d'això és molt guapa, perquè... Perquè, com en la geografia valenciana... Moltes gràcies, carinyo. Deixa així. Se canten les mateixes cançons. Ahir després em vaig enterar, Onil està en la Folla de Castalla. I allí en Alacant, en la Folla de Castalla, es canta Alacant per a les barques, Xixona per al raïm, però per les xiques guapes, Ibi, Castalla i Onil, que això me vaig buscar jo la dona. Al final, ho vaig acertar tot. N'hi ha una sèrie d'anècdotes que no us puc contar. Jo ho sé molt, perquè me les havia preparat molt bé. Però això ho ha preguntat als meus amics, a Boro, Adolfo, Alberto Borràs. Puc contar quan anàrem al Cabeçolet i en la paella? No, això no ho contes. Puc contar? No, això no ho contes. Total, que se queden vostès sense aquestes anècdotes. Però anava fent-me preguntes sobre coses. Jo no pensava ser metge. De fet, els meus pares, els pobres, els vaig marejar molt, perquè una volta que ja ens decidirem a estudiar i mon pobre pare es va quedar sense ajuda perquè jo tenia que haver anat al camp i haver segut llaurador i colmener. I es comença a anar i es comença a estudiar. Es comença a recordar-me de coses que havia vist quan era xicotet. Ma abuela Marieta, la dona de Fèlix, els altres abuelos és que pràcticament l'abuelo Vicent es va morir quan ma mare tenia 13 anys, abans de guerra, i ma abuela Josefina quan jo en tenia 2 i mig, i només que tinc un record molt vago perquè més abans no te sols recordar. I jo era el xicotet de totes les famílies. I entonces ma abuela Marieta tenia l'orina dolça. Jo entonces no sabia que n'hi havia una cosa que es dia diabetes, però en valencià vulgarment li diguem orina dolça. I ella, ara tenim proves per a medir la glucosa, etc. Ella es tastava l'orina, clavava el dit, ja m'ha pujat el sucre. No, això era la forma diagnòstica que hem tingut durant segles i segles. I doncs, quan veia que li pujava el sucre, ja tenia 70 i pico d'anys, jo era un xiquet de 10 anys o de 11, me deia, Bernat, ves ahí al quiosquet del Teatro El Siglo i me dus un mig armú d'altramussos. I se minxava els altramussos i pareix ser que li baixava el sucre. I l'altre dia, en una revista científica en anglès, llisc que uns científics italians havien descobert que en els altramussos n'hi havia un component que baixava el sucre. I doncs això en Carlet ja ho sabien fer 100 anys. És una cosa. I així, a poc, anaves enterant-te de com eren les coses. A l'estiu, mon pare enganxava l'haca i en el carro me'n recorde que ficava un somier i un matalaf i 2 màrfegues. Així la gent més jove no sap el que és una màrfega. El matalaf era tela de matalaf i borra. Això del multielàstic no s'havia inventat. I les màrfegues eren en tela de sac i en pallorfes dins. Jo dormia en la màrfega i si algú venia a la caseta també li tocava la màrfega. Però a voltes, si venia molta gent, la caseta era com la de la cançó, en 4 parets i no té 3 pols i l'escudeller mal arreglat, igualeta quixes. Doncs jo me n'anava a dormir en els iaios que m'ensenyaven cançonetes i me deien, els xurros de l'Aragó al cresol diuen candil, a la finestra ventana i al xoliver perequil, perejil no, perequil. I anaves a dir, entonces m'abuelo agarrava i dia, ale Bernat, anem a replegar herbes. I mos n'anàvem a replegar herbes pel camp i arreplegava timó i sarxoliva i sobretot rabogat.
El rabogat era una medicina universal. Després les deixaven la cambra, venien les dones del carrer. Tio Fèlix, que no vaig molt bé de ventre, rabogat. Tio Fèlix, que el reuma així del genoll com a que me torna a aparèixer, rabogat. És a dir, anares en lo que anares, el rabogat ho curava tot. Mon pare, el meu abuelo, es va morir i deixaren d'utilitzar el rabogat, però com eren de colmeners, era la mel la que ho curava tot. Te fes un bony? Mel. Tenies mal la gola? Mel. Te fes una ferida? Mel. Eren medicines universals. I jo després em preguntava, i tot això, ja quan es començava a estudiar medicina, t'he trellat? No vaig a parlar-los del tractament de les picades del llacrà, perquè, clar, un dia, allí en la caseta, no n'hi havia televisor. Era una època sense televisor, sense mòbils, sense ruïdos. El llacrà piula com es polleix, un piu, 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 piu. Mon pare m'ho havia explicat i jo l'he aconseguit sentir 2 voltes en tota la vida, perquè té que haver molt de silenci. Pues a un pobre xicón que estava allí tirat en la mar fegal i picant llacrà, i un dels santeraes del poble que estaven allí i les conversacions a la fresca duraven tota la nit, ahir va molt bé una miqueta fer un micapà en terra i aigua i tal, i un altre que era encara pitjor i que no m'estendré, que fer un micapà, i ho tinc que dir així, en caca recent feta. No he pogut trobar mai una explicació. Tenia que ser recient feta, si estava seca i la mescla de cenauia ja no valia. Clar, hi havia que preguntar-li a algú si realment tenia ganes de fer. I la senyora que estava més animada per allò de fer alguna cosa, doncs, sí, jo pareix que puga. Se va clavar allí darrere i no li venia. I ahir vaig aprendre una altra cançoneta també de Carlet, que és quan vas a fer de ventre i no pots. I la senyora es comença: Ferrer, Ferrer, manyat, manyat, tinc aguera i no puc agar. Ferrer, Ferrer... Bueno, es començaren tots a riure's que hasta el pobre xicón que li havia picat el llacra se moria de la risa. Jo no he aconseguit trobar una explicació ni de per què el rabogat era bo, o la mel, o el fang, o l'últim que els ha dit. Perquè la missió del científic moltes voltes és transformar una observació empírica en una observació científica. És possible que en el rabogat n'hi hagi una sèrie de compostos, les herbes solen tindre centenars de substàncies dins, i que alguns siguin positius, però cal averiguar-ho. I cal, a més, saber quin és el positiu i si n'hi ha algun negatiu. I el que és positiu, saber a quina dosis i en quina posologia, etc. En la Terra n'hi ha hongos, igual que la penicil·lina se descobreix d'un hongo que està en la Terra, el Penicillium notatum. És possible que alguna volta això fos beneficiós? I ara en els últims anys s'ha descobert que dins dels nostres budells, dels intestins, n'hi ha unes bactèries anaeròbies que poden ser bones o dolentes, normalment bones. I de fet, s'estan ja fent en Estats Units, s'han fet en Harvard, bancs d'excrements de gent sana i se'ls comencen a implantar a malalts per a millorar determinades patologies. Però tenen que traure els excrements de dins, com l'anteraer de la caseta. No ho podien fer en caca sequeta, tenia que ser fresca. Perquè quan aquestes bactèries les exposes a l'aire, a l'oxigen, es moren, perquè són bactèries anaeròbies. I així, i ara en Espanya s'ha començat també un banc, dirà, potser tot això t'he trellat. Però jo, si demà els pica un llacrà, que no els pique, no facin això. Busquen un altre tractament, que estic segur que el metge es donarà un tractament millor. Però continues tinguent les preguntes de què és el que està passant. I ara, quan m'he clavat des de fa 15 o 20 anys en la investigació en cèl·lules mare, resulta que les cèl·lules mare, unes determinades cèl·lules, perquè tinc diversos tipus, però n'hi ha un tipus de cèl·lules que es diuen mesenquimals, que han anat molt bé en els meus ensaios clínics que estic fent en malalts per a evitar l'amputació del peu diabètic. Revascularitzen el peu, perquè una de les complicacions de la diabetes és que se fan gangrenes als peus i n'hi ha que tallar les cames. I estem evitant l'amputació.
I aquest ensaio clínic ja està en fase 3, o sigui, ja està a prop de poder-se aplicar als malalts. Però aquestes mateixes cèl·lules també van bé pel dolor de la ciàtica, del disc intervertebral, van bé per la cicatrizació de les ferides, van bé per moltes coses. I de sobte jo dic, ja tenim així el rebogat altra volta. Ja tenim el que va bé per tot. I en medicina sabem que el bàlsam de Fierabras, els que hagin llegit el Quijote, allí el Cervantes el descobrís, no existeix. No existeix ninguna medicina que ho cure tot. N'hi ha que identificar quin és el component que cura per a poder, lo del rebogat, buscar la dosis, la posologia, la pauta i l'efecte beneficiós. Perquè a voltes en aquestes cèl·lules també hi ha efectes que no són beneficiosos. I això és el que estic averiguant ara. Estic discriminant i les últimes publicacions estan tratant de definir el perfil de cèl·lula per a cada tipus d'enfermetat. És de veres que tenim molts problemes per la financiació. Ja tenim cèl·lules productores d'insulina obteses a partir de cèl·lules mare humanes. Per tant, ja les podríem, per favor, no estic dient-ho, aplicar als malalts. Què ens falta per aplicar-los als malalts? Vaig a dir-los, tot aquest treball les començarem nosaltres, així en Espanya. Els primers malalts que s'han tratat en Califòrnia. Una primera sèrie de 40 malalts que han estat aprovats i pareix ser que van bé, encara que no s'han publicat els resultats. Vostès poden preguntar quina diferència n'hi ha entre Califòrnia i el que estem fent nosaltres allí en Sevilla ara, jo els ho diré, $100 milions. L'últim projecte que m'han donat la setmana passada és de 100.000 i pico euros. Els altres tenien $100 milions. N'hi ha que fer moltes proves, n'hi ha que resoldre el regulatori i tot això significa un cost que no podem assumir, però estem fent-ho. I la meva aposta era, si puc ho faré jo, si no contribuiré a que algú ho faci. I en qualsevol cas, si això funciona, així s'aplicarà abans que en altres llocs, perquè ja sabem fer-ho. I aquest és el camí en el que estem i estem intentant que tot no siga com el bàlsamo de Fierabras o com la panacea que va curar-ho tot. I és apassionant. I me falten, no dic el que me queda de vida, sinó moltes vides per a poder contestar totes les preguntes que tinc. I això ho podríem fer molt més llarg, però com ja s'ha dit quasi tot, vaig anar tancant. Jo vull agrair moltíssim a tot el món que em va recolzar, però tinc que dir que n'hi hagueren 2 ajuntaments que foren els primers. El primer va ser el de Morella, que presidia Ximo Puig en aquest moment, l'Ajuntament, i el segon va ser Carlet, que presidia Maria Ángeles Crespo. 2 partits distints, però que apoyaven una concepció del món que és ajudar als malalts. I aquest és el punt en el qual jo vull estar sempre, que se generen els acords necessaris per a que puguem mantenir un sistema nacional de salut que és molt bo. No sabeu el que teniu. No ens podem imaginar el bo que és el nostre sistema. Perquè quan veiem els defectes, però no veiem el que s'ha aconseguit en els últims 25-30 anys, des que se crea el Sistema Nacional de Salut. Quan jo era jovenet, xicotet, ma abuela Marieta, que era molt estalviadora, me deia, tens que estalviar, Bernat, perquè si algun dia tens que anar al metge, ara ja no cal estalviar per si algun dia me tenen que operar, perquè aquesta operació la cobreix el Sistema Nacional de Salut que se paga en els impostos que paguem tots nosaltres. Ja fa molts anys que no anem. De fet, des de l'any 86 no anem a la Seguretat Social, encara que continuem dient, he anat a la Seguretat Social, anem al Sistema Nacional de Salut. Així és el servei valencià, en Andalusia l'andalús, etc. Anem a un servei que se paga en els diners de tots. I en això tenim el millor tractament possible. I tenim uns tractaments molt millors que en altres països. I estic parlant dels Estats Units. Quan la gent diu, se n'ha tingut que anar als Estats Units, així ja tenim els millors tractaments. I se fan. I s'apliquen a qualsevol persona, siga del nivell que siga. I això és un logro que hem fet entre tots i que tots els partits polítics el recolzen. I crec que val la pena, només que per això, haver sigut ministre de Sanitat. Per treballar en gent de tots els partits i anar avançant poquet a poquet. Jo sé que és molt car i molt complicat.
Sé que és molt difícil mantindre un sistema, però el que ens dona aquest sistema, no vaig a dir en termes econòmics, si vostès se'n van a viure als Estats Units, preparen $1.000 al mes per pagar-se un bon seguro, que no els cobrirà tot el que cobreix el sistema. Perquè així vostès tenen garantit un trasplantament de fetge, de cor o de renyó. Allí no, allí depèn de la pòlissa que hagin contractat. Així, si necessiten diàlisis, van a la diàlisis. Si necessiten quimioteràpia pel càncer, la tenen. Vostès saben de què se va morir la mare d'Obama, en qui vaig poder col·laborar en el disseny d'un sistema sanitari que finalment no s'ha pogut ficar en marxa? Sa mare va morir d'un càncer d'ovari i no es podia pagar la quimioteràpia, sense quimioteràpia. En Espanya, qualsevol persona té dret al tractament quimioteràpic. O sigui, tot això ho tenim i val la pena defensar-ho i continuar treballant. I sobretot per als més joves. Les coses no estan sense més. El que hem tingut ho podem perdre i el que tenim ho podem perdre. Per a mantindre-ho, igual que l'amor n'hi ha que cultivar-lo i l'amistat n'hi ha que cultivar-la, també tenim que cultivar el bon sistema nacional de salut que tenim, que és una de les joies més grans d'Espanya i un dels logros més grans. I per a mi ha estat un honor presidir el Consell Interterritorial i treballar en tots els consellers de tots els partits per millorar i per anar afegint tractaments i intentar que les coses funcionen millor. Tots saben vostès com penso jo, però se pot pensar de moltes maneres. Però podem coincidir, i crec que tots coincidim, en la defensa d'un model. M'agradaria acabar en un xicotet resumen. Uns agraïments. Evidentment, jo li dic molt a la meva dona i a les meves filles. I és a qui vull dedicar-li este premi. A la meva dona per tot el que m'ha recolzat en tots els moments. En els moments d'èxit, que sí que hem pogut disfrutar junts, però sobretot en els moments de fracàs, que és on s'està gestant el següent èxit. Si volen saber cada persona com és, no miren només els èxits, el seu dia avant, miren els fracassos. A les meves filles perquè me donen aquesta perspectiva que jo no tinc de la societat actual i gràcies a elles. La meva filla Aitana, que té 25 anys, als 23 ja tenia 2 llicenciatures i parla diversos idiomes. Després d'ahir estàvem en Madrid en una entrega de premis que jo havia estat jurat i estàvem allí en Cristina Cifuentes, en la presidenta de la comunitat, etc. I Aitana insistia, el premi més important, pare, no és el que te donaren l'any passat en el Royal College of Physicians, perquè aquesta corbata que me l'ha ficat a posta, avui és el primer dia que me la fique, la poden dur els que són fellows del Royal College of Physicians. El Royal College of Physicians és una institució que va crear Enrique VIII, el d'Anna Bolena, perquè sabeu que se va separar del papa i va fer la Iglesia Anglicana. En aquesta època, per a poder ensenyar i examinar medicina, necessitaves la bula del papa, però Inglaterra ja no estava en el papa. Entonces va crear el Royal College of Physicians, del qual jo ara soc part, que té com a missió des d'aquella època examinar els futurs metges i velar per la qualitat de la medicina en aquest moment en el territori de la corona britànica, que no sols és la Gran Bretanya, també inclou Canadà, Austràlia i molts països de la Commonwealth, la Índia, etc. I estic particularment orgullós d'això perquè sóc l'únic espanyol que és fellow del Royal College of Physicians. Però Aitana me deia, i en coincidí també Verònica i Bàrbara, el premi del teu poble és més important. Estic molt orgullós d'Aitana i estic molt orgullós de Bàrbara, que estudia ara 5è de Medicina i se va treure una beca, se'n va anar a Califòrnia i ha estat allí manejant un robot quirúrgic, el Da Vinci, que allí en la Facultat de Medicina de l'Escola de Medicina d'Irvine els estudiants el poden manejar. I sobretot vull dedicar-li a la meva mare, a la tia Vicentica la Montanejera, la persona que amb la seva generositat i insistència va fer possible que jo,
en compte de ser llaurador i colmener, i si ho haguera sabut és ja molt, molt orgullós de ser-ho, he estat i he sigut metge i científic. N'hi ha 3 criteris que resumirien tot el que he dit. La curiositat, per entendre què és el que està passant, que és innata en tots els xiquets i que és una llàstima que el nostre sistema educatiu mate la curiositat. Els que ens dediquem a la ciència tenim la curiositat dels xiquets que ho pregunten tot. Jo encara sóc aquell xiquet de Carlet que mirava i preguntava a mon pare com les abelles feien la mel. La solidaritat amb la gent que pateix malalties o fam o racisme o qualsevol forma d'exclusió o patiment. I, sobretot, ser molt de Carlet. Perquè els de Carlet som molt de Carlet. Jo he estat sempre molt orgullós de ser de Carlet i de portar el nom de Carlet per tot el món, amb orgull i amb reconeixement per el deute que tinc amb tots vostès. Moltes gràcies. Ara ja no sabem quasi què dir. Clar que no, Lola? Què t'ha paregut el... Bueno, jo també tinc una xiqueta a dins. Jo, esta xiqueta no la perd mai i la curiositat tampoc. M'encanta tot el que ha dit. Gràcies, Bernat. Moltes gràcies. Viatge a Ítaca és un poema de Cavafis, un poeta grec, escrit el 1911, basat en l'Odissea d'Homer. Anys després, el poeta Carles Riba el va traduir i més tard Lluís Llach el va musicar i popularitzar amb una cançó al seu disc Viatge a Ítaca. Precisament un any fa 40 anys que Lluís Llach va vindre a Carlet, no sé si la generació estava, me confirma Bernat Soria, i va ser un concert mític per a molta gent de Carlet i de la Ribera. I fa 40 anys i ara estem ací i aquelles persones que organitzaven aquells concerts estan sent reconegudes com Bernat Soria. El poema ens mostra un llarg camí a un destí desitjat i llunyà, per exemple, a un món millor. Ens ensenya que en una gran aventura és tan important el camí que cal recórrer com el propi final. Com a molt humil homenatge a Bernat, perquè sabem que és un poema, una cançó ben especial per a ell, Viatge a Ítaca, així al costat de l'extraordinària actriu Lola Moltó. I de l'increïble Xavi. Bernat, quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí siga llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Has de pregar que el camí siga llarg, que siguen moltes les matinades que entraràs en un port que els teus ulls ignoraven i vagis a ciutats per aprendre dels que saben. Tingues sempre al cor la idea d'Ítaca. Has d'arribar-hi, és el teu destí, però no forces gens la travessia. És preferible que dure molts anys, que sigues vell quan fondeges l'illa, ric de tot el que hauràs guanyat fent camí, sense esperar que et donen més riqueses. Ítaca t'ha donat el vell viatge. Sense ella no hauria sortit. I si la trobes pobra, no és que Ítaca t'hagi enganyat. Savi, com bé t'has fet, sabràs el que volen dir les Ítaques. Més lluny. Hem d'anar més lluny dels arbres caiguts que ara us empresonen. I quan els haureu guanyat, tingueu ben present no aturar-vos. Més lluny. Sempre aneu més lluny de l'avui que ara us encadena, i quan sereu deslliurats, torneu a començar els nous passos. Més lluny, sempre molt més lluny de l'endemà que ara ja s'acosta. I quan creieu que arribeu,
sapigueu trobar noves sendes. Bon viatge pels guerrers que al seu poble són fidels. Que seguisca el bon viatge, Bernat Soria. I moltes gràcies, per tant, i en nom de molts. Fins ací l'acte de nomenament de fill predilecte de Carlet a Bernat Soria. Ens acomiadem amb una peça especial de fusió del pas doble amb Amparito Roca, tan vinculat a Carlet, i també al nostre fill predilecte. Amparito Roca, que ell ha anomenat, montanejera. I jo recordo el dia que el van nomenar ministre. Era a l'estiu. Jo estava a la platja i vaig sentir l'entrevista a Iñaki Gabilondo, que va eixir a la SER. I parlaren d'Amparito Roca i parlaren de que tenia la música d'Amparito Roca al mòbil i, clar, va ser anomenar-lo ministre i eixir Amparito Roca i eixir Carlet i ho en la platja. Diu, mare meva, que contents estem que tinguem un ministre carletí, però a més molt carletí. Moltes gràcies, Bernat. En acabar, Amparito Roca, amics i amigues, podrem gaudir d'un vi d'honor ací a la sala del costat. Molt bona nit. Molt bona nit i moltes gràcies, Carlet. Thank you.